Ens capbussarem en l'univers creatiu de David Imbernon. Aquest artista igualadí, multidisciplinari i inclassificable, exposa a la Galeria Barcelonina El quadern robat. La seva obra és fidel a un color, el taronja. David Imbernon és un artista polifacètic i multidisciplinar i atrapat, podríem dir, pel color taronja, un element omnipresent en les seves creacions. Ara, la Galeria Quadern Robat de Barcelona ha reunit els objectes que Imbernon ha fet servir per al seu últim espectacle, aquesta vegada incorporant la dansa. Uns objectes que representen també el recorregut vital de l'artista. El que ha caracteritzat l'obra de David Imbernon durant els darrers 30 anys ha estat el personatge imaginari, la Tunglala, que només existeix en els títols de les seves obres i, sens dubte, el color taronja. El taronja, balla escaladora, és bombones de butano, hi ha tots uns elements que el taronja me'ls ha portat i que formen part de l'obra. També correspon a un caràcter obsessiu, enèrgic, vull dir que la descripció del color també explica com soc o com treballo. Ara la Galeria El quadern robat hi exposa els objectes que ha fet servir per generar l'espectacle La Tunglala en dansa, que s'ha estrenat a Terrassa, una mena de making-of que balla entre la poesia visual i el teatre d'objectes. El fet de fer el guió de l'obra escènica ho passo a obra plàstica. La tipografia del cartell ho passo a obra. La foto que he fet del cartell és una obra fotogràfica. És també una mirada poètica al passat, fotografies amb el seu pare, també artista, i d'ell mateix quan era un nen i ballava breakdance pels carrers d'Igualada. La Galeria El quadern robat es troba al principal d'aquest edifici del carrer Còrsega de Barcelona. Acaba de rebre un dels Premis GAC, els Premis dels Galeristes, per una exposició que va fer a Toni Giró. Es tracta de Revelacions 2013-2019, una mostra sobre les situacions límit sense possibilitat de resoldre. Els protagonistes de Giró són cotxes en flames, treballs fets amb pols de grafit manipulat amb les mans, draps i gomes d'esborrar. Anna Figuera, TV3 Barcelona.